Està cansada. Sigueu fidels a aquesta gran roda de Cap Nadal. Ens ha fet patir una mica fins al final. Covilla! Bon dia i bona hora! Bon dia i bona hora! Sí, abans, també podria fer una sardana aquí al mig. No sé si algú s'atreviria a fer-ho. Bueno, en tot cas, aquest any, el caixó de Catalunya, que anem i de Covilla. I això que... Hola! Una mica guapa, eh? Dues i tres! Mira, mira Arnau la càmera. Mira Arnau, digues hola! De la gran roda de Carnaval, Jordi Bertrina, professor i director de l'Escola d'Art Bloc. Josep Borlà, per el bàsquet. Saludos. I la mateixa casa. Salleu. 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 Aquesta, eh? Ai, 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 ai! I ai, pisa! Càvia, es mou la llengua. Ai, s'està cremant, Jona! T'estan gravant, sortiràs per la televisió. Demà, i...